Correspon ara el torn al conseller de Governació i Administracions Públiques, l'honorable senyor Joan Puigcercós. Gràcies, senyor president. Senyores diputades, senyors diputats, senyora Piferrer, comparteixo amb vostè que la nova llei, que com li he dit ja abans hem de desenvolupar i hem de ser capaços de fer-la bé aquesta legislatura, ha de tenir un gran consens i ha de formar part d'un consens d'aquesta cambra. I l'hem de fer, com diu vostè molt bé, per dues raons. Primera, perquè l'administració catalana és un element clau per a la nostra economia i pel nostre benestar. Tenir les persones que estan al capdavant de les institucions, no només els que estan en els alts càrrecs, sinó les persones que fan moure el país, que fan funcionar el país, tenir-los motivats és un objectiu que ha de tenir qualsevol govern, un govern que vulgui governar bé. I tenir-los motivats vol dir que faran molt millor la seva feina. Fixi-s'hi que vostè ara s'està parlant molt de la necessitat de treballar per objectius i de treballar, en definitiva, per resultats, no? I avaluar. És un tema complex, vostè ho ha preguntat abans, difícilment objectivable moltes vegades, que acaba decidint les persones que estan de càrrecs de comandament acaben de decidir quins són els objectius i quines són les prioritats i com es decideix si realment s'ha complert amb les expectatives que es havia generat. Però aquest ha de ser un dels objectius que tenim. I quan jo li parlava de carrera professional, li parlava d'això, de la necessitat que hem d'aprofitar el marc que tindrem amb l'Estatut i l'Estatuto Básico, perquè alguns elements ens hi haurem de referir i serà un punt de referència, ens agradi o no ens agradi, haurem de buscar la manera que aquesta llei, aquest nou marc pels treballadors públics de Catalunya, pugui generar, com li deia abans, carrera professional, que pugui generar condicions d'evolucionar, créixer en el seu lloc de treball, que no hi hagi sensació d'estancament que hi ha en aquests moments. I com diu vostè, és possible que hi hagi persones que es puguin sentir frustrades, jo li reconeixo. I hem de treballar perquè això no sigui així. Però també hem de fer una cosa, com li deia abans, hem d'objectivar els criteris de selecció. Vostè sap perfectament que l'Estatuto Básico ja no dona aquesta facultat als alts càrrecs. Ha de ser la pròpia administració qui busqui mecanismes. I nosaltres hem de poder crear també mecanismes, anava a dir agència o òrgan, li diré òrgan perquè així no ens complicarem la vida, té tota la raó. No ens complicarem la vida. Un òrgan, farem un òrgan perquè puguem seleccionar personal no només de l'administració de la Generalitat, que ho puguem fer amb les administracions locals, perquè és l'única manera d'acabar amb un recel històric que hem tingut de que determinats treballadors de l'administració local no poden fer el desplaçament moltes vegades a la Generalitat i al revés. I també hi podríem incloure aquí les universitats. Però en aquesta línia ens hi trobarà, hem de treballar. És evidentment que hem d'acabar d'estabilitzar els decrets d'estructura d'alguns departaments. Hi ha hagut moviment de diferent temps que no ajuda precisament a l'hora d'estabilitzar i de poder portar aquestes polítiques. Però també li volia dir una cosa. Té raó vostè quan diu que no totes les 11.000 places que s'han creat des del gener a març fins al maig són places de metges, de personal sanitari estatutari o són de docents. És veritat, s'han creat ofertes per cobrir àmbits d'auxiliar administratiu perquè l'interinatge, vostè reconeixerà també que és una situació que hi és i que crea una situació moltes vegades d'indefensió a moltes persones. Poder crear aquestes places crec que també era necessari. Les havíem de cobrir i crec que estem fent la feina en aquest sentit, però també sap perfectament que una part important ha estat 6.856 places són en aquest cas del Departament d'Educació, 2.752 és de personal sanitari, 485 del Departament de Justícia, que també en aquest cas eren d'una necessitat urgent, i després també hi ha àmbits auxiliars d'infermeria o auxiliars d'hospital. I també el que fa referència a tot l'àmbit de seguretat ciutadana i Mossos d'Esquadra. Hi ha 1.000 i escaig places que fan referència al que és personal de la Generalitat. Però aquestes convocatòries nosaltres consideràvem que eren necessàries perquè, repeteixo, hi havia una part important de les persones que estaven en un règim, si se'm permet dir, d'interinatge. I després li volia fer referència a un aspecte que vostè també li volia dir, parlant clar. Més enllà de temes de les preguntes que m'ha fet abans, sí que és evident que tenim situacions dels llocs de treball singulars i els de comandament que hem d'acabar de clarificar. Quan tinguem feta tota l'estructuració, quan tinguem assentada, haurem de clarificar la situació. Vostè sap que els singulars, pel decret en el seu moment que es va fer, a més del 97, el que comporta és que tenen 6 mesos determinades, s'ha de convocar la plaça. Aquesta és una tradició de l'administració catalana que es produïen aquestes situacions i no es convocava la plaça. Aquí hem de ser més exigents, autoexigents, i hem de buscar la fórmula que això ho puguem fer. Però hem d'esperar que tinguem assentada tots els decrets d'estructura. Encara n'estem tancant alguns. I, per tant, això se'ns feia molt difícil poder portar a la pràctica el decret per poder-ho clarificar. El que li vinc a dir, i a tall de síntesi, nosaltres volem que l'administració,
els treballadors de les administracions catalanes, i si vol dir ja de tota la Generalitat, perquè vostè sap perfectament que amb aquest terme el mateix Estatut ja ens refrenda que és tot l'àmbit de l'administració catalana, les administracions catalanes han de tenir un marc propi, han de tenir una capacitat de poder-ho negociar des de Catalunya amb perspectiva catalana, fent que l'exigència sigui un criteri, també la qualitat i sobretot que estiguin motivats, perquè jo crec, i fixi's quan li dic, és la paraula que segurament utilitzem molt quan parlem de societat de la informació, és la motivació de les persones a utilitzar les noves tecnologies. En aquest cas necessitem el personal que fa el servei de Catalunya, que és la peça més important que tenim, que estigui motivat i que segui la seva carrera professional, té futur, i es pot formar, pot créixer dins de l'àmbit de la funció pública. Moltes gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies, honorable conseller.